El 16 de gener del 2019 es van produir 16 detencions aquí a la ciutat de Girona. Llavors es va saber que hi havia altres persones que també estaven en cerca i captura i per tant doncs, es va iniciar un moviment com a Caputxinada ODG per tal de poder donar refugi a totes aquestes persones que també estaven buscades. Ara, la Caputxinada ODG surt a la ciutat per mantenir i expandir la nostra lluita. El projecte no mor, ans al contrari, agafa força i embranzida per preparar la campanya per la primera vista als jutjats. Avui marxem de la universitat, avui tanquem la tancada, però la Caputxinada ODG no s'atura.